Avui entrem en un lloc ple d'il·lusions, on els més petits són els protagonistes. Parlarem amb la Meritxell Barberà, la quarta generació de l'emblemàtica botiga. Esperen la nit màgica de l'any amb il·lusió. Perquè saben que hi ha regals que els Reis Mags només els troben a Tomàs Barberà. Carbó és de les poques coses que no tenim. Tomàs Barberà va començar fa gairebé 100 anys. La botiga la va fundar el meu besavi, Tomàs Barberà, i ara doncs, la porto jo. Jo sóc la quarta generació ja de la botiga. Sempre ha sigut un negoci molt familiar. Al començament, al principi, quan es va fundar la botiga, hi havia menys comerç a les ciutats, llavors les botigues eren menys especialitzades, venien una mica de tot. I era una botiga més multisectorial i a poc a poc, conforme ha anat canviant el mercat, nosaltres també hem anat canviant i evolucionant i ens hem anat especialitzant en joguina, sobretot joguina molt, molt educativa i també papereria. També toquem el tema d'escriptura, treballem amb les millors marques del mercat. No són temps fàcils pel comerç, el que passa que tenim la sort de que Reus és una ciutat molt comercial i el comerç està molt, molt preparat i està molt a l'avantguarda i llavors doncs, tenim clients fidels, sobretot l'atenció personalitzada que donem al comerç, al petit comerç, que sempre assessorem el client i sempre li intentem donar el millor producte pel nen, en aquest cas la joguina, el nen a qui va dirigit. La nostra relació amb Canal Reus comença des de ben principi, des de que Canal Reus es va fundar. Nosaltres vam ser fidels a Canal Reus i, si no, any rere any, sí que tot sovint hem anat posant la nostra publicitat a Canal Reus. Hem fet anuncis de gairebé totes les temporades en les quals tenim època forta, que són com poden ser les comunions, el carnaval, també hem fet anuncis, i després també la tornada a l'escola i el Nadal. I també val a dir que per Sant Pere, com que també tenim molts articles de festa major, doncs sempre hem col·laborat amb l'Ola Sant Pere. Som una botiga realment compromesa amb la ciutat i llavors sempre normalment que ens demanen coses que són en benefici de la ciutat, doncs intentem col·laborar amb tot el que esdevingui a la ciutat. Sempre és important estar present als mitjans de comunicació, penso, no? I en aquest cas Canal Reus és una televisió molt vista a nivell de local, però a nivell comarcal també. Pensem que els nostres clients no només són de Reus, sinó també de tota la comarca. I aleshores el fet doncs, de ser un anunciant de Canal Reus doncs, et dona presència a la ciutat i a la comarca.